Fa dies que ràdios, televisions i diaris, de tiratge estatal sobretot, anuncien com a imminent la vacuna contra el coronavirus. I ho fan com si ens hagueren de romangar ja la mànega perquè ens posen l'injectable. Sembla que una vegada més aquesta solució científica trigarà més del que s'anuncia. Sovint vivim notícies que s'avancen a la realitat. Per aquest afany dels mitjans de comunicació en ser els primers en donar una notícia. Per això es parla de Nadal un mes o mes i mig abans, s'avancen les operacions eixida o arribada de vacances i fins i tot es fa anar a corresponsals a altes hores de la nit davant d'algun lloc on han passat alguna notícia i quan aquestes es poden explicar des de la redacció. El coronavirus ha trastocat moltes coses, però aquesta sobre la competència informativa fa anys que estava instal·lada.